Bé, doncs, molt bona tarda. Anem a donar inici a la sessió, tot i que estan entrant molts dels assistents. Per ser el màxim de curosos amb el temps, donarem començament a la sessió que porta per títol Solucions d'Indústria 4.0 per a Economia Circular i de Sostenibilitat. I per començar la sessió té la paraula el president de la Fundació per la Indústria, el senyor Esteve Gené. Senyor Gené, quan vulgui té la paraula. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la segona sessió del cicle de jornades Innovació 4.0 per reptes per a la indústria, que organitzem conjuntament amb Acció i que tenen com a finalitat presentar com les solucions innovadores d'Indústria 4.0 poden donar resposta als principals reptes que té actualment la indústria catalana. Reptes que s'han identificat a través d'anàlisi de gairebé 1.000 projectes d'Indústria 4.0 financiats en el marc del programa Proacció 4.0 des del 2019 fins al 2021. El primer repte que vàrem tractar va ser el de com la indústria 4.0 contribuïa a l'ús eficient de l'energia. Avui veurem, com les aportacions dels nostres ponents, com la indústria 4.0 contribueix a l'economia circular i la sostenibilitat. La indústria té un gran repte i responsabilitat al davant: esdevenir més verda i sostenible, reduint el seu impacte en el medi ambient i alhora continuar essent competitiva. Aquest repte està motivat i impulsant un ecosistema d'innovació format per agents de recerca i empresa, unes ja consolidades i d'altres de nova creació, que fent ús de la tecnologia desenvolupen i implanten brillants solucions com les amb més oportunitats de finançament i suport en l'execució de projectes. Avui comptem amb membres d'aquest ecosistema i de la seva mà coneixerem algunes de les solucions innovadores que permeten la transició verda de la indústria. Comptarem amb la veu sempre experta d'Eurecat i amb el coneixement i l'experiència de Neiki Enginyeria, Mutec i Smart Monkey. Finalment, i per això no menys important, la líder de l'equip Indústria 4.0 d'Acció, Sandra Pérez, ens portarà les novetats sobre els projectes d'acció, que sempre són molt benvingudes. Res més, escoltem-nos els experts i moltes gràcies. Gràcies, senyor Gené. I a continuació donarem la paraula al senyor Gabriel Anzaldi, director científic i tecnològic d'Eurecat, que ens farà la ponència Solucions més innovadores en Indústria 4.0 per impulsar la transició sostenible i ecològica de la indústria. Endavant, Gabriel. Bueno, muchas gracias. Voy a compartir. Perfecte, et veiem molt bé. Endavant. Perfecto. Bueno, buena tarde. Es un placer compartir aquest webinar amb vosaltres y agradecer a las entidades organizadoras por convidarme. Continuaré la presentación en castellano, ¿sí? Y bueno, y como me habéis introducido, pertenezco a Eurecat. Eurecat es el centro tecnológico de Cataluña y nuestro objetivo es estar próximos a las empresas para tratar de que el conocimiento logre una escalabilidad industrial adecuada, ¿sí? En el día de hoy vamos a hablar un poquito de las relaciones entre la economía circular y la industria 4.0, que son dos paradigmas que han marcado, ¿no?, el desarrollo industrial de los últimos tiempos. En determinados momentos estos paradigmas parecía que iban cada uno en su dirección, pero en realidad son congruentes y se complementan uno con otro, y es fundamental de que obtengan este complemento, ¿no? Supongo que si ya venís haciendo seminarios, ¿no?, acerca de lo que es la industria 4.0, destacar un poquito la interoperabilidad, ¿no? Cómo la industria 4.0 busca todo lo que es la interoperabilidad a través de diferentes principios, como son la virtualización, trabajar en tiempo real, orientarse al servicio, ser modulares, ¿no? Entonces, ¿para qué? Para crear un ecosistema que esté muy conectado, no solo entre nuestros procesos industriales, sino también dentro con otros esquemas de stakeholders, incluso hasta empresas, digamos, para poder lograr que el conocimiento y los datos, ¿no?, que es donde radican el conocimiento, puedan circular entre los distintos procesos, y también permitir que esta conectividad de acceso a información entre productos, procesos y personas también, ¿no? Por otro lado tenemos la economía circular, que es un modelo, ¿no?, que también se viene
promoviendo desde hace bastantes años, ¿no? En el cual nosotros buscamos que la producción y el consumo intente compartir, reutilizar, reparar, renovar, reciclar materiales y productos existentes, ¿no? Todo esto para que al mismo tiempo sirva que a la vez que estamos reutilizando podamos generar valor añadido y extender el ciclo de vida de los productos, que en la práctica implica tratar de reducir todo lo que es el consumo de recursos preciados o minimizar lo que es la producción de residuos, que tenemos que empezar a acostumbrarnos a no hablar de residuos, sino a hablar de recursos, que los residuos también sean recursos. ¿Para qué? Para producir un cambio, ¿no? Y que nos genere una resiliencia a largo plazo, y esta resiliencia que nos permita encontrar nuevas oportunidades comerciales, económicas, y que estas oportunidades comerciales nos den beneficios ambientales y también trasladen el bienestar social, ¿no? Tenemos que decir que la industria, en cuanto a la relación entre ambos sectores, ¿no? Entre ambos paradigmas, ¿no? Principalmente, la industria 4.0 es un habilitador de la economía circular, ¿no? No tenemos que considerarlos como paradigmas disjuntos, ¿no? Sino que unos están muy relacionados para lograr los otros, y avanzar gracias a todo lo que son las tecnologías facilitadoras que nos proporciona la industria 4.0 hacia lo que son procesos más circulares y sostenibles, ¿no? En el cual estas tecnologías se despliegan a lo largo de todas las cadenas de valor, siempre teniendo en cuenta los aspectos relacionados con la economía circular y la sostenibilidad, ¿no? La forma más común de relacionar estos dos aspectos es a través de la digitalización, ¿no? O la transformación digital, ¿no? Donde las tecnologías 4.0, que todas estas tecnologías relacionadas con la digitalización forman parte, ¿no? Como tecnologías facilitadores del 4.0, nos dan todo un universo, todo un conjunto de soluciones que nos permiten mejorar los procesos y hacerlos más circulares y sostenibles. ¿Para qué? Para crear nuevos modelos de negocios circulares, ¿no? Y estos modelos de negocios circulares también son otra forma de relacionarnos. ¿Por qué? Porque todo lo que es la economía circular adquiere un valor muy importante en todo lo que es la relación con clientes, proveedores, stakeholders, y todos considerados dentro de una propia cadena de valor. Y finalmente, el otro punto de relación muy importante es la eficiencia en la utilización de los recursos, ¿no? Y incluir conceptos como la gestión del ciclo de vida en todos los procesos, los servicios inteligentes que nos permitan analizar cómo estamos utilizando esos recursos, empezar a considerar procesos de refabricación, ¿no? Y todo a través de la monitorización de lo que son los recursos y a lo largo de todas las etapas del ciclo de vida de nuestra cadena productiva. Es importante ver que normalmente cuando hablamos de digitalización, transformación digital, industria 4.0, lo usamos como conceptos, muchas veces se utilizan como conceptos intercambiables, ¿no? Como que una cosa y no. Tenemos que tener muy claro que toda esta aventura, ¿no? Lo voy a llamar aventura, ¿no? Que comenzó con la digitalización, donde empezamos a ver el potencial de poder tener todos nuestros productos digitalizados y que nos propongan información de manera digital, para luego pasar a la transformación digital, que es cómo esos productos incidieron en la transformación de los procesos. Y ya dejamos de hablar si bien la llamamos transformación digital, es un proceso de transformación, y la transformación afecta a los procesos, ¿no? Para luego que todos estos procesos que se fueron transformando de manera individual pudieran ser conectados y abordar lo que el paradigma que estamos actualmente, que es la industria 4.0. También destacar que actualmente la industria 4.0 ya está evolucionando, ¿no? Y empezamos a hablar de una segunda fase. Hay quien la llama, hay osados que la llaman 5.0, ¿no? Podríamos llamarla como querramos, ¿no? Pero lo importante es que empiezan a converger las capacidades de los sistemas autónomos con las habilidades de las personas, ¿no? Entonces, cuando empezamos a ver esta interacción, ¿no? Donde la inteligencia artificial y los procesos productivos se habilitan entornos de trabajo más adaptables y listos para interactuar con la persona, y la persona empieza a adquirir otros roles, es la próxima evolución en la que ya estamos, ¿eh?
de lo que es la industria 4.0 y donde tenemos una fuerza industrial conectada en que los hombres y la tecnología se reinventan, ¿no? Y aquí el enfoque que se refuerza en este final de la industria 4.0, o en este inicio, digamos, de la industria 5.0, si lo queréis llamar, está en que los procesos tienen que tener con fuerza el enfoque sostenible, resiliente, para adaptarnos a imprevistos, y todos sabemos que hemos tenido que vivirlo esto en los últimos años, y sistémicos, ¿no? Empezar a considerar las cosas de manera más sistémica, ¿no? Entonces, entramos en un nuevo paradigma, o en un paradigma del 4.0 potenciado, donde se buscan combinar los roles de las personas con las máquinas para reforzarse, complementarse, y el factor humano se pone en el centro del proceso productivo nuevamente. Las personas tienen que estar en el centro del proceso productivo. Entonces, este enfoque humano es distintivo. La sostenibilidad mediante procesos circulares que reutilicen y utilicen nuevamente recursos, reduzcan desechos y minimicen el impacto ambiental, tienen que estar en primera línea. Están en primera línea hace mucho tiempo, ¿no? Pero esto lo tenemos que reforzar e incluirlo dentro de indicadores que tratamos habitualmente de manera más desde el punto de vista de eficiencia nada más, ¿no? O productividad. Empezar a incluir estos indicadores. Y la resiliencia, que es tener la capacidad de poder adaptarnos a situaciones imprevistas. Y todos hemos visto, lamentablemente, en los últimos años, que esto es muy necesario. Empiezan a tomar juego tecnologías nuevas, como son tecnologías inspiradas, donde la biotecnología empieza a jugar un rol, materiales inteligentes, componentes inteligentes que combinan electrónica con materiales, como por ejemplo la plastrónica, gemelos digitales empiezan a aparecer con mucha fuerza, combinados con la simulación, tecnologías de eficiencia energética, energías renovables, y tecnologías en general que favorezcan todo lo que es la autonomía. Si lo vemos desde el punto de vista de la economía circular, digamos, podemos decir que tenemos que incorporar métodos o marcos conceptuales como los que se propusieron en el inicio. Aquí tenéis uno que es el inicio de la economía circular, y toda la conceptualización se realizó a través de la Fundación Ellen MacArthur, ¿no? Donde identificó una serie de acciones, 6 acciones que pueden ayudarnos a adoptar los paradigmas de la economía circular de manera más eficiente y permanente en todos nuestros procesos, ¿no? Que es regenerar, compartir, optimizar, trabajar en loop, virtualizarse o desmaterializarse, ¿no? Y cada uno de estos, y fomentar el intercambio. Cada uno de estos parámetros hay una serie de recomendaciones, como participar y reutilizar componentes de segunda mano, prolongar la vida útil mediante el mantenimiento, compartir activos. Esto en otros ámbitos, en la industria, a veces se nos hace complicado, ¿no? Pero compartir activos en otros ámbitos, como puede ser el compartir coches, etcétera, etcétera, es muy común, y nosotros, bueno, compartimos, comunidades energéticas. Hay distintas formas de compartir y optimizar la utilización de recursos que se deben potenciar, ¿no? En cuanto a optimizar, incrementar el rendimiento y la eficiencia del producto, olvidarse del concepto lineal, ¿no? de la obsolescencia programada. Esto lo tenemos que erradicar totalmente. Creo que está erradicado ya, pero lo tenemos que también hacer efectivo, eliminar los residuos de la producción en la cadena de suministro, o no eliminarlos, pero sí al menos minimizarlos, o empezar a buscar segundas vías de utilización de este tipo de residuos para poder generar nuevos modelos de negocio también, ¿no? Optimizar el uso de los datos. También aquí no es el objetivo de esta sesión, ¿no? Pero tenemos que estar presentes de que hoy en día las empresas tienen que estar orientadas por los datos, y los datos son los que marcan el conocimiento, y tenemos que utilizarlos y saberlos utilizar para poder mejorar nuestra toma de decisiones, reciclar materiales, extraer componentes, ¿no? A veces, si hay alguno de vosotros que trabajáis en la industria bioquímica, ¿no? O en la bioeconomía, ¿no? Esta reutilización de componentes derivados de los procesos principales tiene que reforzarse. Desmaterializar quiere decir virtualizar los procesos. Es muy útil tener los procesos virtualizados porque me permite a mí poder hacer
una simulación de escenarios en los cuales estoy evaluando de antemano mis propias decisiones y saber cómo me van a impactar. Esto lo vamos a ver a lo largo de la presentación. Todos estos aspectos están dentro del marco de lo que se propuso inicialmente, que es una metodología que está en el inicio, en el año 2013, pero que hay otras, hay muchas otras. Aquí la pongo como paradigma, por fuera de las iniciales, pero hay muchas otras metodologías que tratan de incorporar estos conceptos en todo lo que son la esencia de nuestros procesos productivos, ¿no? Si esto lo vemos, tenemos por un lado tecnologías, ¿no?, de ecodiseño, etcétera, de la economía circular, tecnologías de la industria 4.0, tecnologías que tienen potencial disruptivo. Aquí hay citadas algunas únicamente: la inteligencia artificial, la robótica avanzada, que puede ser la robótica colaborativa o cognitiva, el blockchain, pero también hay tecnologías muy importantes del ámbito de la tecnología de la economía circular, como pueden ser el ecodiseño, las tecnologías de separación, las tecnologías de reciclaje, la biotecnología, la ciencia de los materiales, y todas estas tecnologías nos ponen en un entorno donde es fundamental a día de hoy lo que es la convergencia de estas tecnologías. O sea, es muy difícil que a día de hoy encontremos una única tecnología que dé solución por completo a un problema que estamos tratando de solucionar. Entonces tenemos que buscar esta integración de tecnologías, ya sea del ámbito de la industria 4.0 o de la economía circular, para dar solución a los desafíos. Los objetivos los tenemos marcados, ¿no? Son los objetivos de desarrollo sostenible, que los tenemos que tener siempre presentes, y a través de esta convergencia de tecnologías, apoyar la transición hacia una economía circular que nos garantice la desmaterialización y que tenga un impacto exponencial en lo que son nuestras empresas, ¿no?, o nuestras industrias. Intentar relacionar los mundos físicos y virtuales, o sea, tratar de hacer lo que decíamos antes, ¿no?, desmaterializar para que nosotros poder, mediante la ayuda de las tecnologías digitales, virtualizar, ensayar los dominios de circularizar o los distintos modelos de negocios circulares y ver cómo van a impactar antes de que los podamos desplegar, y de esta forma mejorarlos, facilitar el flujo de conocimientos. Creo que esto está bastante diseminado, pero tenemos que evitar los hilos intraempresa. Esto tenemos que evitarlos. El dato y el conocimiento debe fluir entre procesos. ¿Por qué? Porque es cuando me permite optimizar de manera global todas las operaciones. Por lo tanto, el flujo libre de conocimiento y de datos es muy importante, con las salvedades, lo estamos hablando en manera, digamos, conceptual, pero con las salvedades de ciberseguridad, seguridad, privacidad, etcétera, etcétera, siempre presentes, ¿eh? Pero tenemos que tratar de facilitar este flujo de información y conocimiento. Tratar de avanzar hacia la automatización, y más que la automatización es la autonomía, ¿no? Tratar de que los procesos ganen en autonomía, que puedan reconfigurarse, que puedan autoconfigurarse, y en este sentido hay herramientas muy importantes como la inteligencia artificial, la analítica de datos, el Big Data, etcétera, etcétera, que nos pueden ayudar en estos procesos, y esos pequeños algoritmos que vamos insertando en distintas partes del proceso, tratar de que no sean un algoritmo aislado, sino que esté interconectado con otros algoritmos para poder llevar adelante una flexibilidad y un dinamismo y una adaptación dinámica de todo lo que son los diferentes cambios de situación que en nuestras empresas y en las plantas de producción todos sabemos que se producen muy habitualmente, ¿no? Entonces tenemos que aumentar esa capacidad de reacción, ¿no? También el enlace entre procesos y entre dominios. Ya habéis tenido sesiones de energía, ahora estamos en economía circular. Todos estos dominios tienen que estar interrelacionados con la productividad, con la eficiencia, para poder maximizar el conjunto, ¿no? Y no maximizar solamente una parte sin tener en cuenta la otra. Y en definitiva, mejorar todo lo que son los procesos de toma de decisiones. Esta convergencia tecnológica, digamos, nos tiene que llevar a culturas ágiles, ¿no? Que bueno, muchos de nosotros ya lo estamos desplegando y de vosotros lo estáis desplegando. Nuevamente hacer incidencia sobre el ambiente colaborativo, etcétera, etcétera, ¿no? El flujo de datos, y tener presente que la economía circular es el único camino de ir hacia lo que son
procesos sostenibles, ¿no? La economía circular potenciada por la industria 4.0 o ayudada por la industria 4.0 nos tiene que llevar hacia lo que es la sostenibilidad de nuestras empresas, y sostenibilidad desde el punto de vista medioambiental, estamos hablando, que también económica y de otro tipo, ¿no? Así lo tenemos que aplicar en las distintas etapas de nuestro sistema, ¿no? En la producción, para poder gestionar, supervisar todas las actividades que se realizan en planta, en el ecosistema, para mejorar la circularidad de los procesos de manera colaborativa en todo nuestro ecosistema de colaboración, no solo dentro de la propia empresa, sino también teniendo en cuenta proveedores y clientes. Incluso en algunos casos, muchas veces se habla de colaborar hasta con la competencia, con lo cual es un paradigma complicado, pero en algunas oportunidades es conveniente, incluso para poder lograr la explotación de recursos de manera colaborativa, ¿no? En todos los aspectos de planificación, avanzar hacia la programación de actividades de la utilización de recursos, ¿no? Teniendo en cuenta cómo esos recursos van a afectar en otros procesos y cómo voy a hacer para minimizar el consumo de los recursos críticos, ¿no? O recursos críticos no solo a nivel de mi propia empresa, sino como pueden ser la energía o empresas que utilizan agua industrial, ¿no? Para sus diferentes procesos, tratar recursos que tienen un componente social importante, ¿no? Y que tienen que ser preservados, tratar de preservarlos y dentro de nuestros procesos de planificación, que idealmente tendría que ser una planificación predictiva, o sea, tratar que con las herramientas como la inteligencia artificial nos podamos avanzar a la planificación y ajustarla, predictiva y dinámica, para poder ajustarnos en tiempo real a todo lo que son los diferentes cambios. Estos tipos de sistemas tendríamos que tenerlo en cuenta. El tema de materiales, ¿no? Los materiales, hay materiales críticos, ¿no? Gestionar de manera adecuada todo lo que son entradas, salidas, la gestión en tiempo real de estos materiales, basada con la planificación de producción, enlazada con la producción de producción, enlazada con la gestión de la fuerza de trabajo, todo este concepto de interoperabilidad de procesos, teniendo en cuenta los parámetros de economía circular, los tenemos que tener en cuenta, la calidad, el mantenimiento relacionado con la calidad, pero también mantenimiento relacionado con la utilización de recursos. Tenemos que llegar a un concepto de producción cíclica, en la cual todo lo que es las tecnologías facilitadoras de la industria 4.0 nos tienen que ayudar a mejorar todo lo que son los indicadores de producción, en los cuales tenemos que incorporar indicadores de producción relacionados con todos los procesos de sostenibilidad, con todos los principios de la sostenibilidad. Así encontramos una serie de aplicaciones que pueden estar a lo largo de una cadena productiva, ¿no? El despliegue de dispositivos inteligentes, ¿no? Dispositivos que se puedan autoconfigurar gracias a diferentes herramientas. Hoy por hoy hay algoritmos de aprendizaje por refuerzo, ¿no? Que son muy aptos para poder reconfigurarse en tiempo real y poder mejorar, digamos, todo lo que es los tiempos de seteo, ¿no? de estos dispositivos, mejorar en temas de trazabilidad de materiales críticos, ¿no? Esta trazabilidad es importante, hay herramientas, nuevamente, dentro de las tecnologías facilitadoras como el blockchain, pero también otras, ¿no? Tener un buen espacio de datos donde tengamos registrado cómo va evolucionando nuestro producto y toda la información se va interrelacionando entre sí a medida que va pasando cada una de las etapas, es fundamental, ¿no? Espacios de datos bien organizados donde podamos trabajar, que ya los hay, y que hay muchas empresas que nos ayudan en esta tarea de organizar todo lo que son estos espacios de datos, ¿no? Nuevos modelos de negocio. En modelos de negocio, pensar en el negocio como el as a service, ¿no? El negocio como servicio, tratar de que nosotros podamos dar servicio más allá de entregar un producto, la personalización a través de herramientas de comercio electrónico o herramientas también dentro de nuestros esquemas de control de negocio, ¿no? Tratar de avanzar a la personalización que nos ayuden en las predicciones de demanda para ajustar la oferta a la demanda o nuestra productividad a la demanda y de esta manera poder minimizar los desperdicios o los residuos o el scrapping, ¿no? Que tenemos en los diferentes procesos mediante no producir en más o en menos o mucho en menos, que también es un problema de lo que estamos previendo en cuanto a la demanda, ¿no? Sistemas inteligentes para
para controlar los diferentes procesos, ¿no? O cuando utilizamos productos químicos, o cuando tenemos procesos intensivos en la utilización de energía o en la utilización de agua, tratar de incorporar tecnologías que nos permitan ajustar el consumo de estos recursos, también empoderar al operario que se sienta parte de estos procesos, bueno, y así una serie de soluciones que podemos ir destacando, ¿no? Si lo vemos, cuando hablamos de este tipo de soluciones que relacionan la industria 4.0 con la economía circular, tenemos tres grandes ámbitos, ¿no? Uno es el diseño de productos, componentes y materiales, ¿sí? Donde tenemos que empezar a considerar estrategias de reciclado, desmontaje, ¿no? Y a partir de aquí, empezar a encontrar nuevas formulaciones de materiales que puedan ser más óptimas, o la impresión 3D, ¿no? Que nos permite también encontrar nuevas formas de producir piezas y componentes, o piezas inteligentes, ¿no? Donde se combina electrónica con diferentes materiales en un solo proceso, ¿no? Este tipo de procesos ya existen, ¿no? Y que nos ayudan a mejorar, optimizar y también reducir costes, ¿no? Que mejorar desde el punto de vista de sostenibilidad, pero también reducir costes. En cuanto a negocios circulares, ¿no? Tratar de ver el tema de la logística inversa, ¿no? Cómo lo podemos controlar, la remanufactura, la fluctuación de la demanda, cómo reutilizar componentes que están siendo usados, y aquí nuevamente las herramientas como el Big Data, espacios de datos, la inteligencia artificial entran digamos, tienen un rol muy, muy importante, ¿no? Para el establecimiento de precios dinámicos, empezar a evaluar productos de segunda vida. Estos son recomendaciones generales, pero que obviamente se tienen que personalizar para cada industria en particular y cada proceso industrial en particular, pero son temas que ya están desplegándose en la industria. Por eso es interesante explorarlos, ¿no? Y también la optimización de la infraestructura, ¿no? Si dentro de nuestros procesos podemos encontrar sistemas, que ya los hay, que nos permitan clasificar materiales de forma más exacta, ¿no? Sistemas de visión por computador, sensores, etcétera, y que a través de sistemas robotizados nos permitan canalizar los flujos de estos materiales, esto también pasa a ser importante y podemos considerarlos dentro de nuestros esquemas productivos para poder encontrar nuevos modelos de negocio y para mejorar también nuestros sistemas desde el punto de vista de la economía circular, buscando también siempre, obviamente, que nunca vamos a perder de vista la eficiencia, la productividad y el coste, ¿eh? Esto también lo tenemos que evaluar, pero tenemos que empezar a reconsiderar estos temas, ¿no? Si lo vemos desde el punto de vista de la industria 4.0, tecnologías que aportan la fabricación aditiva, el Big Data, sistemas ciberfísicos, sistemas sensores, el IoT y la simulación, que dentro de simulación englobe todo lo que es inteligencia artificial, también datos, etcétera, etcétera, ¿no? Y gemelos digitales, ¿no? Que están muy, muy en boga a día de hoy, ¿no? En cuanto a fabricación aditiva, utilizar biomateriales, ¿no? Poder empezar a utilizar biomateriales dependiendo nuevamente el tipo de industria que estamos haciendo, o empezar a considerar la fabricación aditiva para realizar series cortas, otro tipo de series que nos pueden ayudar en la remanufactura o en mejorar el ciclo de vida de nuestros productos, o también reutilización de productos y materiales que estamos descartando y que podríamos incorporarlos en otro tipo de elementos, ¿no? Mediante la fabricación aditiva. El Big Data, o a mí me gusta llamarlo espacio de datos, que es la nomenclatura que se está utilizando a nivel europeo a día de hoy, ¿no? Porque ya tenemos que construir espacios donde nosotros podamos almacenar los datos y que estos datos puedan ser consumidos de una manera mucho más universal, entre comillas, ¿no? Entonces que puedan ser intercambiados entre procesos de manera universal, y también decir que no es un problema tecnológico, esto es un problema de gobernanza del dato. Políticas de gobernanza del dato en nuestras empresas son importantes, o estrategias de gobernanza del dato, porque sin el dato no podemos avanzar en todo el resto, ¿no? En la inteligencia artificial, etcétera, etcétera. Entonces primero tenemos que tener claramente una política de gobernanza del dato. ¿Para qué? Para que a través de ese dato podamos encontrar lo que llamamos insights, ¿no? Los que trabajamos en datos, para poder determinar cuáles son los puntos donde yo puedo aplicar estrategias de ecodiseño, estrategias circulares, puedo mejorar un tipo de material que está influyendo
donde quizás no lo teníamos tan controlado. Normalmente cuando hablamos de esto, los parámetros principales de cualquier proceso de fabricación los tenemos todos hipercontrolados, ¿no? Difícilmente vamos a mejorar en un parámetro principal, pero hay una serie de parámetros colaterales que muchas veces, si los estudiamos, podemos encontrar ese margen de eficiencia o ver dónde en ese momento, a través de ese material o ese punto o ese parámetro, podemos incorporar las estrategias determinadas de las tecnologías de economía circular, ¿no? Todo el tema de sensores, IoT, normalmente para monitorizar los procesos. Esto en la industria se hace mucho con esto, ¿no? Digamos, ya tenemos mucho. También tenemos que avanzar sobre lo que se llaman sensores virtuales, que es a través de diferentes parámetros tratar de monitorizar un parámetro que no tengo un dispositivo físico para controlarlo o monitorizarlo, pero sí lo puedo estar controlando de manera indirecta a través de lo que se llaman estos sensores virtuales, que en definitiva no establecen una forma matemática para relacionar los parámetros, sino que a través de la evolución de los datos van viendo cómo se pueden relacionar y pueden establecer comportamientos y parámetros de comportamiento o patrones de comportamiento que después nos permiten ser mejorados. Y todo el tema de simulación y gemelos digitales. Para mí es fundamental poder tratar de virtualizar en lo que se pueda, digamos, los diferentes procesos para poder ensayar los procesos de toma de decisión previamente a ser implementados. Yo creo que esto es una componente muy importante porque esto nos permite, hay muchos datos a día de hoy en la mayoría de las industrias, ¿sí? Entonces esto nos permitiría poder mejorar los KPI, ¿no? Los indicadores, de manera previa a la implementación de una modificación en un proceso o en un flujo de procesos, ¿no? Entonces aquí también son muy útiles, y aquí relacionándolo con la economía circular, todo lo que son índices de ecoeficiencia, ¿no? Hay que empezar a tener una batería, ¿no?, de indicadores de ecoeficiencia, ¿no? Rendimiento del reciclaje, rendimiento de la reutilización de los materiales, y los clásicos, ¿no? Disminución del consumo energético, disminución del consumo de tal recurso o producto químico, del consumo de agua, etcétera, etcétera. Todo esto tenemos que ir materializando y a través de estas herramientas es muy importante. Después, si lo vemos desde la perspectiva de la economía, Gabriel, circular... Perdona, sí. Gabriel, perdona, tienes 1 minuto o 2, que vamos un poco justitos. Yo la presentación la voy a compartir, ¿sí? Con lo cual, voy cerrando. Aquí tenemos la perspectiva de la economía circular, ¿no? A través de eficiencia de recursos, gestión del ciclo de vida, modelos y servicios. Me gustaría pararme 1 minuto en este ejemplo, porque es un ejemplo muy práctico, ¿no? Que es la consideración del OEE. Todos los que manejamos procesos industriales sabemos lo que es el OEE, y nosotros cómo a través de herramientas o tecnologías del 4.0 vamos mejorando, ¿no?, todo lo que son los parámetros de disponibilidad, de calidad, de mantenimiento de los distintos productos que estamos controlando, interrelacionando estos algoritmos que intervienen en el OEE, y al final teniendo en cuenta todo lo que son los parámetros del ciclo de vida y los parámetros de tanto indicadores ambientales como sociales, para que a través de la inclusión en este OEE del LCA nosotros podamos ir teniendo una evaluación de cuán sostenibles son nuestros procesos. Esto también son tecnologías que están, digamos, combinar la inteligencia artificial en cada uno de los partes que influyen sobre el OEE, pero también combinarla con lo que es el LCA o el análisis social, que también el Social Life Cycle Analysis también es un parámetro que se está incorporando muchísimo. Para ir finalizando, digamos, ¿sí? Estamos en un entorno complejo, hay aspectos sociales, aspectos de automatización, aspectos de conectividad. Todo esto, digamos, nos pone en un entorno en el cual, digamos, nos encontramos situaciones cambiantes, imprevistas, y una transformación que tiene que ser simultánea, ¿no? Entonces, para esto tenemos que poner en valor, digamos, todo lo que es la capacidad tecnológica, desplegar esa capacidad tecnológica, no solo quedarnos en el conocimiento, no nos quedarnos en el conocimiento de un piloto, sino que tenemos que buscar que ese piloto de conocimiento se escale industrialmente. Yo creo que lo importante en nuestras industrias hay mucho conocimiento, en nuestro entorno de colaboración científico y tecnológico hay mucho conocimiento,
pero creo que es fundamental que ese conocimiento a día de hoy escale industrialmente y para eso se tiene que colaborar en ecosistema, ¿no? Y por suerte nosotros tenemos en nuestro país tenemos un acceso a un ecosistema tecnológico especializado muy importante que nos puede ayudar a sobrepasar estos desafíos. Muchas gracias, señor Anzaldi. Creo que, si no me equivoco, acababa con esto, ¿sí? ¿Es así? Sí, vale, sí. muy bien. Pues muchas gracias por su intervención y damos paso a continuación para ajustarnos al máximo en el tiempo previsto. Donem pas a la taula que porta per títol Visió dels proveïdors tecnològics i startups en Indústria 4.0, solucions i casos pràctics. I dono la paraula al senyor Sergio Colado, director general de Nechi Enginyeria. Endavant. Hola, bona tarda. Jo intentaré ser ràpid. Quan veieu la meva pantalla, m'ho confirmeu? La veiem. Sí, perfecte. Endavant. Perfecte. Bueno, nosaltres som una empresa que es dedica principalment a donar solucions o acompanyar altres empreses en el seu progrés d'implementació de solucions a nivell més tecnològic. Tenim tres branques potents. Una seria la més habitual nostra i la que realment funciona avui dia com a motor més potent, que és la part de Digital Industries, d'indústria digital, que aquí, principalment, un dels temes que portem és la part de consultoria, en transformació i en estratègia digital de les companyies a nivell indústria 4.0 i a nivell també d'altres tipus d'indústries. Treballem també amb el tema social, amb el tema persones, com abans comentava el Gabriel, que també s'està incorporant aviat, ara de manera molt comuna a tot el tipus d'indústries habituals. I també, evidentment, hem de fer la part de formació. Tenim diversos tècnics i estem certificats en diverses tecnologies, en diversos ambients. Jo ara voldria entrar en detalls d'alguns projectes per anar una miqueta més ràpid. El primer projecte que us volia presentar és un projecte a una indústria alimentària. Aquí, inicialment, el client que es demanava, el que es va demanar en aquest moment, era reduir principalment el consum energètic. Tenia un problema de consum energètic i la factoria que tenien de nivell alimentari estava en dubte si continuaria o no continuaria endavant per una qüestió purament d'anàlisi cost-benefici. El rendiment no era l'apropiat i dins del pla estratègic ja s'havia parlat que a llarg plaç aquesta factoria sortiria de Catalunya i s'aniria fora perquè no era eficient el que s'estava fent. I volien, durant aquell procés de temps que havia de durar pràcticament uns 10 anys més o menys, entre 5 i 10 anys, doncs volien reduir principalment la factura. Era el principal motiu, la principal motivació quan ens van trucar a nosaltres. El que vam fer va ser fer un estudi a fons de com estava funcionant aquesta factoria, dels centres equipaments i de tot el que hi havia allà. També hi havia una qüestió mediambiental, que hi havia moltes plantes refredadores amb gasos fluorats que estaven ja fora de normes, s'havien de treure o canviar la màquina totalment amb un altre equipament de producció de fred i calor que tingués un gas refrigerant nou dins de la normativa ecològica o bé canviar el gas. Aquestes eren les premisses principals. I aprofitant que es feia aquesta petita inversió, havien demanat que hi havia una zona controlada per una escala amb un sistema de visualització per la part industrial, hi havia una zona dins de la indústria que era d'ús de serveis administratius, vestuaris, tota aquesta part que no és purament industrial, que volien també automatitzar, també, evidentment, per una banda, per reduir una miqueta el consum i per una altra banda, per donar una miqueta més de confort i aprofitar els sistemes de controls que tenien aquí. Vull fer un petit incís d'una cosa que ha dit el Gabriel, que l'ha deixat anar i molt intel·ligentment, que és el tema de seguretat de les dades i de ciberseguretat dels equipaments. Clar, quan connectes un sistema de control basat en una tecnologia més aviat pensada per edifici
a un sistema industrial, a producció, aquí, evidentment, surt un primer punt de risc que és vigileu amb les xarxes de comunicacions perquè és vulnerable. Penseu que respecte al 2020 aquí al nostre país s'ha pujat més d'un 41% els ciberatacs als sistemes de control industrials. No estic parlant de ciberatacs en general, que aquí estem registrant al voltant dels 40.000 ciberatacs diaris ara mateix, més o menys. Llavors, penseu en aquests temes que és important, que a vegades es deixa de banda, es comença a integrar sistemes de control, es fan anàlisis superpotents de la producció de la indústria i la part de ciberseguretat sempre es deixa de banda. És molt important tenir al cap. Bé, aquí el que vam fer va ser replantejar el projecte i aprofitar els sistemes de control que s'estaven utilitzant per redistribuir energia. De tal manera que quan hi havia zones de producció que no estaven treballant o que estaven treballant a mitja càrrega, l'energia excedent de la producció anava a una altra zona sense haver d'activar màquines d'altres zones. Aprofitant aquesta redistribució energètica i reaprofitant, no entraré en detalls, si voleu després podeu tenir el meu mail, podeu enviar-me consultes, però per no extendre'm. Aprofitant el tema de redistribució i de reenginyeria d'aquests sistemes de control i d'aquests sistemes de distribució energètics, es va aconseguir homogenitzar molt bé la temperatura i la distribució d'aire que hi havia a la factoria, de tal manera que no només es va reduir el consum energètic, sinó que, a més, es va reduir la despesa de producte que es feia malmès perquè es malmetia perquè la temperatura no era adient, perquè hi havia canvis de temperatura de velocitat d'aire, una sèrie de qüestions tècniques que el que feien és que augmentava la despesa de producte. Evidentment, la part energètica es van implementar sistemes de control i una mini intel·ligència artificial per calcular pics de consum, redistribuir energia, treballar amb la facturació, amb els trams de potència, de contractació i aparatir una miqueta tot el tema de control energètic. I amb tot això el que va sortir va ser un augment amb el benefici de l'excedent de producció, de tal manera que no només no es va atacar aquesta factoria, sinó que es va augmentar una línia de producció. Un projecte també que vam fer és en l'àmbit de la indústria de l'òptica, d'un fabricant d'ulleres, que també partia de la idea de volem reduir cost energètic. Aquesta era la premissa. Volem millorar el balanç tèrmic de la factoria en algunes zones i reduir el cost energètic. D'una manera molt similar a l'altra, perquè va ser un projecte amb alguns punts similars, també el que vam fer va ser implementar o redissenyar tot el sistema de funcionament de la factoria. Aquí sí que hi havia pràcticament tot era la part industrial, hi havia alguna zona que estava sense control, perquè la zona industrial s'estava controlant molt bé tot el tema de producció, de funcionament d'equipaments i de més, però hi havia zones, hi havia com petites zones oscures a la factoria que no tenien cap control. Sistemes de llum, sistemes de climatització, sistemes de control d'obertura i tancament de portes. Hi havia zones que estaven descontrolades i aquest descontrol el que feia és que hi haguessin el mateix. Moviments d'aire, problemes d'estabilitat de la zona, entrada de partícules i de contaminants dins de zones que no hi havien d'entrar-hi aquestes partícules. I aquí també es va aconseguir reduir, aquesta gent sí que no s'ho esperava tant, reduir molt el desperdici i millorar fins i tot la qualitat del producte que sortia moltes vegades, perquè hi havia zones, hi havia algun producte que no sortia amb la mateixa qualitat per una qüestió principalment de contaminació de l'entorn. Aquest és un projecte que vam fer de sobrevives de Masia amb una intenció inicialment únicament d'investigació, després s'ha portat al mercat, que és en l'àmbit agrari. Aquí es va fer en dues fases. A la primera fase el que es va fer, el que vam fer és treballar amb el proveïdor, en aquest cas amb el promotor agrari, per incorporar una sèrie de sensors IoT distribuïts a tota la zona per poder tenir informació de com s'estava degradant l'entorn, com s'estava reconstituint aquest entorn per una qüestió biodegradable subjecte amb una visió molt dels objectius de desenvolupament sostenible
I el que es va fer també va ser treballar el com es podia tenir dades de l'ambient, connectat amb una base de dades i amb un petit sistema basat en Big Data per, com deia abans el Gabriel també, controlant molt bé quines són les dades més importants i més rellevants, per tal de poder disposar d'informació de quan era el moment adient per fer el conreu, per treure el producte, si hi havia algun risc potencial que pogués posar o fer malmès a tot el producte agrari, i també com s'havia de treballar amb el cicle de producció de la pròpia planta per distribuir nutrients al terreny, de gra que pogués aprofitar molt millor el cicle productiu, en aquest cas és referent tomàquet, el cicle de producció del tomàquet perquè el creixement fos molt millor i amb millor qualitat. En una fase secundària vam estudiar amb una altra entitat, vam estudiar la possibilitat d'aprofitar l'intercanvi o les diferències de potencials es creen quan s'està fent la fotosíntesi de la pròpia planta, i d'aquí s'aconseguia generar una petita energia, no donava per alimentar tot el camp, però sí per tenir una petita alimentació energètica per la pròpia font d'alimentació del dispositiu que s'havia connectat a la xarxa, s'havia connectat a la IoT, era totalment autosostenible, a banda que pogués tenir alguna mini plaqueta de fotovoltaica per tenir energia, i està distribuït totalment penseu a la superfície de conreu on estan connectats aquests petits dispositius de baix consum. I, per últim, un molt relacionat amb l'àmbit de l'economia circular, aquí és canviar el xip. Aquí vam treballar inicialment en canviar el xip estratègic, el model de negoci que tenia una empresa molt tradicional de mobiliari, i el que vam fer va ser treballar amb ells amb el coneixement de les tecnologies immersives, de les tecnologies en el cloud per una altra qüestió, i de la idea de poder oferir als seus clients un servei, el moble com a servei, i no tant vendre un producte i no només això. Clar, el fet de poder oferir al client un leasing del mobiliari amb uns serveis addicionals, el que han aconseguit és augmentar el seu portfoli de venda, perquè ja no venen mobles, venen un servei de decoració, de substitució de mobiliari, d'aprofitament o de servei per exemple, en zones on s'han de fer congressos o on hi ha moviment del mobiliari, tenen un personal que els està donant aquest servei per recol·locar o redistribuir aquest mobiliari o l'espai, directament, en disseny, i reconvertint, fins i tot arribant a reconvertir part del mobiliari, quan es retorna aquest mobiliari, que es torna a la venda o es torna a entrar al cicle, doncs el que es fa és que reconverteix, de tal manera que fins i tot jo ja he vist com han convertit una taula en un armari, i el que s'ha fet és que els elements o petits components d'aquest mobiliari que es poden embellir o que poden ser necessaris per a aquesta reconversió s'està utilitzant amb impressió 3D, s'estan fent petites impressions amb impressió 3D per aquestes peces complementàries. I, evidentment, tot el tema d'experiència de l'usuari, l'usuari el que fa és que es fa el seu autodisseny pràcticament, es fa en BIM i en realitat virtual, l'usuari va fent el seu disseny amb l'assessor, l'està veient en realitat virtual dins d'un entorn immersiu, i d'aquí fins i tot s'arriba a dissenyar a mida algun producte que s'està aprofitant, producte que ja es té o que s'ha recuperat d'aquest servei de leasing, per reconvertir-lo en el que en aquell moment és necessari. Reduïm moltíssim, evidentment, l'impacte que té. Abans el que feien és que recuperaven tot el material i anava a escombraries. Ara no, es recupera i es reutilitza. I aquests són, de manera molt ràpida per recuperar el temps, no sé si he errat molt ràpid, aquests són alguns dels exemples que us he volgut portar. Moltes gràcies. Gràcies, Sergio, per ajustar-te també al temps i per la pràctica i els exemples tan pràctics que hem pogut escoltar, que segur que la nostra audiència valora molt positivament també. I ara seguim amb aquesta taula i li donem la paraula per presentar també solucions pràctiques al senyor Víctor Javier Calvo, que es CEO y Managing Director de Mutec. Hola, ¿qué tal? Buena tarde. Agradecer a Acció y a la Fundación la oportunidad. Vale. Perdoneu, tenim algun micro obert que no és...
No, igual no sé si aquí el fondo mío, ¿eh? ¿Me veis bien? És el teu mateix fons, potser, no? Sí, pero bueno, ¿se me entiende bien ahora cuando hablo? Sí, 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 sí. Vale, nada, Endavant, disculpad. endavant. Nada, pues gracias. Nosotros somos Mutec, somos una empresa de especialista en soluciones de monitorización industrial y de sistemas de información. Y bueno, básicamente para explicar y poner en contexto qué es un sistema de información, un sistema de monitorización, pues bueno, todos tenemos uno, ¿no?, en nuestro vehículo. E imaginamos qué difícil sería, pues, si no tuviéramos el cuadro de mando, el salpicadero, controlar cosas como el consumo, etcétera. Solo podríamos verlo, pues eso, cuando vamos a la gasolinera y vemos, oye, ¿cuánto nos hemos gastado? Pero esto sería realmente una foto finish. No podríamos ver, oye, si voy a esta velocidad, ¿cómo va? O con estas ruedas, ¿qué me funciona mejor para reducir el consumo? Y esto es un poco lo que otorga un sistema de monitorización. Visibilidad sobre lo que está pasando, sobre los consumos, incluso, bueno, pues por ejemplo, pensemos en un coche eléctrico, ¿no?, que se va realimentando la batería, pues esa circularidad, tenerla también visible. Y esto en el sector industrial es especialmente difícil. ¿Por qué? Porque los datos industriales son muy complejos de manejar. En una misma planta podemos tener que no se recogen datos, que estos se recogen a mano o en Excel, o casos contrarios. Tenemos un histórico de datos enorme, pero que realmente nadie utiliza. O algo también muy habitual y un poco, bueno, culpa de la digitalización es que los datos están repartidos, ¿no?, como comentaba Gabriel, en diferentes silos. Tenemos el ERP, el MES, nuestra hoja de Excel, un Access, bueno, múltiples plataformas, con lo cual es muy difícil trataros. Nosotros proponemos, y os presentamos con unos pocos ejemplos, eso, una plataforma de monitorización que básicamente permite recoger datos de cualquier punto, sea pues un robot, un sensor, datos que ya tengamos en el ERP, en el MES, para darle ese contexto que comentaban ante los compañeros a los datos más relacionados con consumos de cualquier tipo de recurso. Con estos datos, la plataforma lo que hace es poder analizar en base al pasado predicciones futuras, anomalías y sobre todo la combinación de ellos, que es muy importante para, pues no solo darte un aviso por email o por Telegram o por lo que sea, sino también para, oye, poder hacer acciones automáticas, apagar un determinado equipo, crear un ticket, digamos, a mantenimiento. Pero sobre todo, que es la última parte de la plataforma, poder visualizar estos datos en tiempo real, en cuadros de mando muy personalizados, incluso utilizando realidad aumentada. Y aquí la clave precisamente es la personalización, el poder otorgar esos datos de sostenibilidad de consumos, porque al final la sostenibilidad es una responsabilidad de todos, ¿no? No es de cada uno, o sea, no es algo individual. Entonces, dar esa visibilidad a cada usuario de estos datos según sus necesidades, porque evidentemente pues no es lo mismo, ni siquiera el mismo dispositivo, no quita ver la gente de producción, de calidad o el director de la planta. Con ello, pues lo que nos ahorramos sobre todo es, vale, ¿cuánto nos cuesta ser sostenibles o saber que somos sostenibles? Toda esta recogida de manual de datos, de los diferentes sensores, de los diferentes sistemas, bueno, recogerlos manualmente sería una locura y es muy ineficiente. Entonces, el tener una única plataforma lo que te permitirá es, por un lado, tener una vista más general, verde, rojo, estamos en los parámetros, cómo está funcionando realmente estas medidas que he puesto, pero también poder hacer un análisis pues más ingenieril, más al detalle, ir a ver qué ha pasado, tener eso mismo en única plataforma y sobre todo, implicar precisamente gracias a la visualización a toda la compañía, a todo el mundo en la sostenibilidad y al final que impacta, como han comentado los dos ponentes anteriores, en la cuenta de resultados, ¿no? Un ahorro de costes. Entonces, el disponer de todos estos datos de forma muy visual, adaptado al lenguaje, a que todo el mundo lo pueda entender y todo el mundo pueda participar, supone un impacto muy grande, tanto en la disponibilidad y capacidad productiva como al final en la sostenibilidad tanto medioambiental como de la propia empresa a largo plazo. Y además permite que la plataforma se pueda recoger datos, por ejemplo, para hacer pues, un gemelo digital, un modelo de inteligencia artificial concreto, recoger datos en tiempo real de la plataforma, ya limpios, ya preparados, y lo genial es que se pueden devolver los resultados, ¿vale?, de ese algoritmo, de esa simulación a la propia plataforma. De manera que en tu plataforma tienes pasado, presente y futuro recomendaciones necesarias. Y ahora, pues bueno, para que veáis un poco algunos ejemplos, esto es en el caso de una empresa que hacen el acabado, pues por ejemplo, en los volantes de los coches de lujo, pues en madera y en diversos materiales. Entonces, os imaginaréis que tienen, pues por ejemplo, para almacenar la materia prima, pues antes estaban anotando a mano todos los valores de sensórica y demás, ahora eso lo tienen automatizado, con lo cual ahorran problemas con el material que se tiene que acabar tirando, son más ecológicos en aspecto, sobre todo un material tan delicado y tan importante como es la madera, pero por ejemplo un caso
que les pasaba es, ellos pasaban unos procesos químicos y horneaban estos volantes, ¿vale? En lotes, en hornos industriales, pues por las noches, con la idea de ahorrar consumo. Lo que les ocurría muchas veces es que llegaban por la mañana, abrían el horno y este estaba frío, pero no tenían ni idea de cuántas horas, a qué hora se había ido la luz, cuándo había fallado. Entonces, sabiendo simplemente este dato, cuándo había fallado, podían reprocesar los volantes con las horas que le faltaban en lugar de reprocesarlos enteros. Con lo cual, simplemente una acción tan sencilla como añadir un sensor, visualizar y alarmar, les permitió ahorrar un montón de retrabajo y sobre todo reducir el desperdicio, ¿no? El scrap, eso que es tan dañino para la sostenibilidad. Otro caso de uso, en este caso, en un fabricante de productos plásticos mediante rotomoldeo, conos, contenedores de basura, etcétera. Aquí pues son muy electrointensivos. Entonces, llegaron al punto de decir, oye, ¿cuánto nos está costando en términos de consumo, tanto de gas como eléctrico, construir ya no solo lo que gastamos al día, sino cada pedido, cada referencia? Y la única manera de saber esto es cruzando datos de negocio, ¿vale? Pues del RP, del mes, con datos de consumos eléctricos, consumos de gases y con las máquinas. Y esto, claro, al final pues, supuso un ahorro del 10% y redujo muchísimo también los tiempos de parada, porque realmente detectaban los problemas y detectar algo tan sencillo como cuándo estoy consumiendo, pero no estoy produciendo, ¿no? Que eso es directamente dinero y recursos tirados. Y esto, por supuesto, se puede extrapolar como decía el compañero, otros consumos, como pueden ser el agua, etcétera, otros consumos y recursos muy valiosos. Otro ejemplo, por ejemplo, en este caso es una empresa del sector de automoción, de inyección de plásticos, en el que pues están analizando lo que es el consumo eléctrico, pero ya más en detalle más claro, con analizador de redes de algunas de sus prensas. Y el propio sistema lo que se ha permitido es detectar anomalías. De hecho, si ven aquí estos picos en la parte superior del gráfico, le indican de manera automática al sistema que hay una anomalía y esto le permite avisar. Nosotros visualmente como ser humano, ¿no? vemos que efectivamente aquí en este hubo un pico y pasó algo raro, pero el sistema nos lo puede decir. Y además podemos obtener, por ejemplo, algo tan interesante como consumos por ciclo, ¿no? Algo tan íntimamente relacionado con nuestra forma de trabajar, que nos puede dar pistas de que algo está yendo mal, ¿no? Y de cara a reducir el scrap y reducir el tiempo que estás produciendo y para tirar piezas, que eso es tiempo perdido, es consumo desperdiciado y va totalmente en contra de la disponibilidad. Y luego, pues bueno, también poder visualizar estos datos de maneras, cuando tenemos bastante volumen de datos, de maneras muy intuitivas. Aquí también se ven las anomalías y diversas distribuciones, ¿no? Como comentaba un compañero, los datos dan muchísimo poder para hacer este tipo de acciones y para ver también sobre todo su impacto, ¿no? Oye, he puesto esta medida, ¿cómo mejora? Si no lo mides, no lo puedes saber. Y algo también muy relevante, en este caso también lo hemos hecho en el mismo cliente de inyección de plásticos, el tema de monitorizar temas de consumos de aire comprimido. Esto, pues, como veis aquí, un solo edificio, unos 3 milímetros, se calcula que puede ocasionar pérdidas de hasta 3.000 euros anuales. Y más evidentemente el impacto medioambiental y el desperdicio. Entonces, combinándose eso, pues consumo eléctrico con medidas generales de presión de aire y de caudal, como es aquí esta gráfica que se muestra, podemos detectar pérdidas. Luego, pues sí, habrá que buscar demás, pero al menos ser conscientes de ellas y trabajar para mejorarlo. Y como digo antes, pues ver esas medidas, cómo realmente impactan, si funcionan, si no, cuánto es el impacto real y todo ello pues a través de una plataforma de monitorización. Por último, simplemente comentar nosotros un poco cómo lo hacemos. Además, nosotros de proporcionar el servicio, la plataforma, lo que proporcionamos justo es el servicio, lo que llamamos monitorización como servicio, porque toda esta personalización, todas estas adecuaciones que habéis visto están hechas sobre la misma plataforma y simplemente la idea, bueno, es personalizarla y adaptarla, pero no es necesario hacer desarrollos de software, no hace falta hacer toma de requisitos, que el día 1 el cliente diga, oye, pues voy a tener que monitorizar esto y lo quiero ver de esta manera. No hace falta. Es algo iterativo, se va trabajando de forma ágil con el cliente, iterativa, vamos probando, oye, ¿qué funciona? Oye, ahora voy a poner un sensor o acabo de instalar una nueva línea, tengo esta nueva necesidad, se va trabajando sobre ello, porque la plataforma al final es, bueno, pues mover cajas, configurar elementos, no hace falta hacer desarrollo de software, con lo cual es tremendamente ágil. Y además, la plataforma se puede montar tanto en la nube, en modo SaaS, como en casa de cliente, y muy importante, trabajamos con un modelo que es de pago por uso, pero un pago por uso que no depende ni del número de usuarios ni del número de dashboards, sino únicamente del volumen de datos. ¿Por qué? Porque lo importante es que todos los usuarios, cuanta más gente tome sus decisiones en base a datos, sobre todo en temas de sostenibilidad, cuanta más gente participe y se implique, muchísimo mejor.
Y nada, hasta aquí. Muchísimas gracias. Cualquier duda tienen ahí mis datos de contacto. Y nuevamente, gracias por la invitación. Moltes gràcies, Víctor, perquè podem veure així com són les aplicacions pràctiques a la indústria a través d'aquesta tecnologia que tenim al nostre servei. Moltes gràcies. I continuem aquesta taula donant la paraula al senyor Xavier Ruiz, que és el CEO de Smart Monkey. Tens la paraula, Xavier. Gràcies, Núria. Em sentiu bé i veieu la meva pantalla? Perfecte. Si el vols posar en mode de presentació, perfecte, molt bé. Molt bé. Doncs, primer de tot, gràcies per presentar-nos. Jo soc Xavier Ruiz, soc el CEO i fundador de Smart Monkey, i a mi m'agrada començar les presentacions fent preguntes. Quines diferències hi veieu? Són dues empreses que es dediquen a fer la distribució de cervesa, una fa més de 100 anys i l'altra a dia d'avui. Doncs podeu veure que molta diferència no n'hi ha, i això és un problema. Òbviament, els vehicles han evolucionat molt, sobretot en temes de consum energètic, amb facilitat, però els processos que segueixen aquestes persones fent aquesta feina segueixen sent processos molt manuals, molt, molt, molt similars als que tota la vida s'han donat. I si agafem un altre punt de vista totalment diferent, és com pot ser que tenint els millors supermercats del món, amb un assortiment gairebé infinit, com aquest tipus de botiga, molt més propera als clients, amb un assortit normalment molt limitat i a uns preus que tots moltes vegades pensem que és desorbitat, però hi seguim comprant. I el perquè és que són botigues que a més es diuen botigues de conveniència, són molt convenients. Quan em falta una cosa puntual vaig i sé que la puc trobar. Llavors, aquí és on ens generen, on conflueixen aquestes dues coses, la tradició i la necessitat de millorar aquests processos tradicionals logístics amb tot el món de la conveniència i tot el que l'e-commerce ens ha portat. Quan abans més ràpid, més fàcil, millor. I aquí és on s'ajunta la nostra missió, millorar aquesta experiència de l'entrega de l'última milla per tal d'oferir un servei més convenient, més eficient i millor tant pel client final com per tots els stakeholders, també pel repartidor, també per al responsable logístic que ha d'organitzar tot aquest treball. I aquí és una mica on ens agrada parlar de quins són els problemes habituals d'una empresa que té operacions a l'última milla. I no només pensem en logística, també hi ha un gran volum d'empreses del sector serveis, ja puguin ser empreses de manteniment, tot tipus d'empreses que mouen persones per realitzar tasques. I els principals problemes solen ser una planificació manual, tota la vida s'ha fet així, per què canviar-ho? És la pregunta que ens fan molts clients. I al final, quan aquesta planificació manual el que genera és que què passa quan aquella persona experta dintre de la companyia no hi és, la companyia té un problema, el seu rendiment baixa, els seus costos augmenten, el nivell de servei es veu afectat. Òbviament, la monitorització, sí, ara tothom té un mòbil a casa a sobre i tots els treballadors que surten a fora de les nostres instal·lacions tenen un telèfon, però clar, és una monitorització molt reactiva. Només el truquem quan realment hi ha un client que s'està queixant, quan hi ha un problema. I quan hi ha un problema vol dir que ja és massa tard. I, òbviament, amb el client passa exactament el mateix. El client no té visibilitat de què és el que està passant, de quan arribarà aquell personal o la seva comanda, no té ni idea. I això que genera és una baixa satisfacció, un dubte, un neguit, que moltes vegades, com el veu, com l'intenta el client solucionar? Trucant-te, dir, escolta, on està? Quan arribarà? I nosaltres llavors no ho sabem, l'hem de trucar, i tota aquesta feina que sembla transparent, no és transparent, no té uns costos molt, molt elevats. I al final ens genera aquesta poca proactivitat envers el nostre client. Nosaltres diem que el servei és el rei. Estem en un món de servialització. El producte, a dia d'avui, ja hi ha competència en pràcticament tots els àmbits i el producte és difícil que sigui el diferencial, l'únic diferencial, sinó el servei, la conjunció de producte més servei és el que realment fa que les empreses siguin diferents i que al final un client decideixi comprar-te tu. Ja no només és el producte, sinó també és molt important i cada dia més com ofereixes aquest producte.
I aquí és on entrem nosaltres, no? Entrem a treballar en tres principals processos, el que és la planificació de rutes en aquesta última milla, tota la part de monitorització, què és el que està passant quan executem aquesta planificació i com podem comunicar, com podem fer més convenient aquest servei al client final. I tot això aprendre constantment per tal de millorar dia a dia. Què és el que fem en aquest primer procés de planificació? Doncs, bàsicament, tenim una plataforma en què en pocs minuts qualsevol persona amb poca experiència, inclús amb poca habilitat per la tecnologia, és capaç de planificar centenars, si no milers, d'operacions, d'entregues en qüestió de segons. I amb tot tipus de restriccions. Les típiques finestres horàries, haig d'entregar en un horari concret, necessito tenir en compte la capacitat dels meus vehicles, etc. Però també és molt important que no és una solució compacta, que et dona la solució i has de fer això, sinó que té la flexibilitat de poder canviar, perquè, malauradament, les dades que les empreses tenen tenen una sèrie de limitacions. Hi ha vegades que l'experiència d'aquests responsables permet fer aquests ajustos que li donen aquest punt de qualitat. Aquest punt de aquest client és important i necessito servir-lo abans que aquest altre. Per posar alguns exemples, intentaré intercalar el que fem més exemples reals. Per exemple, Aigües de Barcelona té un procés, que és el procés de manteniment de tots els seus actius. Estem parlant de milions d'actius, canonades, vàlvules, comptadors de llum, comptadors de l'aigua, té tot tipus d'actius i que requereixen un manteniment tant preventiu com correctiu. Ells el que han utilitzat és han integrat la nostra tecnologia de forma que poden optimitzar les rutes de tots els seus equips i han augmentat un 18% la productivitat. Sense fer res diferent, simplement fent un ordre més eficient, hem sigut capaços d'ajudar-los a augmentar aquesta productivitat. I parlant de l'entorn circular, aquest augment de la productivitat s'ha vist en un 15% de la reducció de quilometratge i d'emissions de CO2, tot i que tenen una flota elèctrica, que això també és interessant. I si teniu més detalls, aquí en el QR podeu veure un vídeo on expliquem més el detall d'aquest cas. El segon procés, aquest procés de la monitorització de les operacions, aquí és on anem a tot el que és la part de digitalització de l'entrega, de l'operació. Aquí tenim, bàsicament, evitem tot tipus de paper, podem fer firmes, podem fer fotografies, podem generar camps personalitzats per capturar informació que fos necessària i tota aquesta informació l'anem transmetent en temps real al responsable operatiu i després veurem com també al client final. Per posar un exemple d'una empresa que li ha servit molt, en aquest cas Quaker State, a Mèxic, és una empresa de distribució de lubricants pel sector automoció i pel sector industrial. Ells han augmentat la productivitat de la seva flota, de les seves entregues, en més d'un 20% i una reducció de més del 22% en quilòmetres i emissions. Ells, òbviament, us podeu imaginar, Mèxic i en aquest cas Ciutat de Mèxic és una zones molt grans, on tenen una quantitat de clients molt importants, però sobretot on ells el que els hi ha generat és l'estandardització dels seus processos. Ja no depenem d'aquella persona experta en cada un dels petits magatzems, sinó que ja tothom dintre d'aquell magatzem és capaç de fer una planificació i generar nivells d'eficiència molt elevats. I a la vegada està controlant què és el que passa. Per la típica de, escolta, carrega 4 garrafes més, que si truca podrem fer i podrem donar un servei molt més ràpid el mateix dia i, òbviament, podrem cobrar un premi. Que això també les companyies busquen, en cop comencen a digitalitzar aquests processos, com poder oferir millors serveis als seus clients. I, per últim, aquesta part de digitalització. Com tenim una planificació, sabem quina és l'hora estimada d'arribada als llocs, tenim la monitorització en temps real de com van, podem al client final compartir-li aquesta informació, de dir, escolta, queden 3 parades, l'hora estimada d'arribada és entre les 8 i 8:45. I si tens qualsevol problema, pots veure on està el repartidor, el pots trucar directament i dir, escolta, deixa-li al meu veí, deixa-li a l'empresa del costat o vine demà. Tota aquesta informació, tota aquesta monitorització, el que dona és disponibilitat, el que dona és conveniència a aquest client final per tal de reduir costos, reduir entregues fallides i al final millorar el servei que donem. Aquí, en aquest cas, Emprio Energy és una empresa de distribució
de gas, en aquest cas la típica que tots coneixem com el butà, aquí al nostre país, i en ells el que els hem pogut demostrar són estalvis del 25% del cost per entrega en aquest tipus d'operacions. I jo crec que una cosa molt important, i és una de les pors que tenen moltes empreses, és que tota aquesta tecnologia és molt costosa. Doncs ells van ser capaços en 24 hores, sense la nostra ajuda, o sigui, s'ho van fer absolutament tot ells, ser capaços de planificar les rutes, optimitzar-les, distribuir les aplicacions i que els repartidors estiguessin confirmant, inclús comunicar al client final quan li arribaria la seva ampolla de gas butà. Aquestes són algunes d'altres companyies que també treballen. I ja per acabar m'agrada posar aquest punt, una frase de Mike Tyson, tothom té un pla, i sobretot en aquest món de la digitalització, tothom sap com fer-ho, però fins que no t'hi fiques, i és el que deia Mike Tyson, tothom té un pla per guanyar-me, però quan estem al ring li dono el primer cop de puny i s'ha acabat. No tingueu por, les empreses que vulgueu començar en aquest i fer aquest petit pas. Eines, jo sempre recomano buscar eines que siguin senzilles, donar aquests primers passos, aquests primers quick wins, i veureu que no et fa tanta por enfrontar-se a aquest món de la digitalització. Res més. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier. Un plaer veure com es pot combinar l'augment de productivitat amb la disminució de la contaminació i de la despesa energètica i com fer possible millorar el temps d'entrega, el temps i el servei al client. Per tant, és una equació que té tots els paràmetres de donar resultat i, per tant, t'ho agraïm molt, és molt interessant. És possible, és possible. Jo crec que són exemples que ens permeten veure això que durant tantes sessions hem explicat en aquestes jornades de la Fundació per la Indústria, com la tecnologia està al servei de millorar la producció de les empreses i evitar la contaminació del planeta, i com el 4.0 ens ajuda tant a tots. I, per tant, gràcies a tots vosaltres. I ara seguim donant pas a la senyora Sandra Pérez, que és la líder de l'equip d'Indústria 4.0 d'Acció, que treballa també cada dia per fer possible aquests exemples que arribin a totes les empreses catalanes i que cada dia més totes elles pugin en aquest carro tan important. I ella ens parlarà de l'impuls a la implantació de projectes per Acció 4.0 i Activa Startups. Sandra, gràcies per tota la teva feina i endavant. Perdoneu, gràcies, Núria. Sí, és que m'havia de desmutejar, no em podia desmutejar un cop havia compartit. Perdoneu-me. Ara sí, veieu la meva pantalla? Moltes gràcies, Núria, i moltes gràcies al Gabriel, al Sergio, al Víctor i al Xavier pel coneixement i tots els casos que ens han compartit avui i que esperem que inspirin molt a les empreses que estan presents. Doncs bé, jo només unes pinzellades d'un programa que impulsem des de fa 2 anys, des d'Acció i en col·laboració amb agents de l'ecosistema com és Fundació per la Indústria, i 2 convocatòries que estan pròximes a publicar-se en els propers mesos i que pensem que són molt rellevants per ajudar a fer realitat aquests possibles projectes que hagin sorgit dels casos i dels exemples que heu pogut escoltar avui. Doncs bé, el programa que impulsem des d'Acció és el ProAcció 4.0. Concretament és un programa destinat a tot el que és impulsar la transformació tecnològica de les empreses, sobretot de les pimes catalanes, i especialment en l'àmbit de les tecnologies digitals avançades. És un programa que fa 2 anys que treballem amb aquests agents de l'ecosistema que veieu en aquesta transferència i concretament també amb Fundació per la Indústria. Les actuacions que duem a terme és tot el que és vinculat amb sensibilització i formació, estructuració de l'ecosistema i visibilitzar proveïdors com els que heu pogut veure avui per tal de Disculpa, donar... Sandra, si el fas en mode de presentació ho veurem millor, perquè crec que tu no no el veus... tinc en mode presentació? Nosaltres no l'hi veiem. Ah, perdoneu-me. Vale, perdona. I ara no el veieu en mode presentació? No. Torni. Torni. Surti i torni. Vale. Perdoneu-me. D'acord. Aviam. Ara sí? No. A veure, si prems el botonet de baix...
Crec que és una manera com estic compartint, però no acabo d'entendre. A vegades tornant a compartir, simplement apretant el botó de baix, potser ho veurem en mode presentació. Aviam ara, un segon. Ara potser sí. No, ara sí, ara sí. Perdó. Endavant, Sandra. Ara veiem la primera, Ara la segona. No ha canviat. Ara. Passen o no passen? Sí. Ara, sí, endavant. Bueno, és el meu dia de projecte. Doncs amb aquest programa el que hem fet, per una banda, sensibilització d'informació, estructuració de demanda i tot el que és suport a la implantació de projectes a través de les línies pròpies que tenim. I en aquests 2 anys hem impulsat la transformació de 980 empreses, hem ajudat directament amb ajuts directes a pràcticament 1.000 pimes amb una inversió de 12,5 milions d'euros. El que m'agradaria fer avui és donar-vos 4 exemples de 2 activitats que estan molt vinculades amb coneixement i que estem preparant ara mateix i que poden ajudar a aquestes empreses que us esteu plantejant fer aquest proper pas cap a la implantació de tecnologia avançada i després 2 línies de finançament que estan pròximes a publicar-se i que us poden ajudar a fer realitat aquests projectes. En l'àmbit del coneixement, estem molt pròxims a començar el curs d'Indústria 4.0 que organitzem des d'Acció, és la 10a edició que en farem. És un curs que està destinat no a tecnòlegs, sinó a empreses industrials i no industrials que vulguin incorporar tecnologia avançada, a càrrecs gerents o càrrecs intermitjos i a través de 13 sessions el que fem és un repàs de les diferents tecnologies avançades, així com exemples d'aplicació concreta perquè es puguin després generar projectes d'implantació. Comença el 17 de maig i el feedback que tenim de les empreses que els hi va molt bé, sobretot per acabar de fer aquesta transició i aquest pas cap a la implantació de solucions. El segon exemple de coneixement que us volia mostrar avui i que us convido molt a participar és a la Fira IoT Solutions World Congress, que tindrà lloc del 10 al 12 de maig a Barcelona. Tenim un estand agregat amb 20 proveïdors per part de la Generalitat de Catalunya i 20 proveïdors per part de l'Ajuntament. De fet, podreu veure inclús alguns proveïdors dels que han presentat avui. I organitzem una activitat concreta, que a més Acció us facilitem entrades gratuïtes, que són els Tech Tours. Amb aquests Tech Tours el que fem és en 1 hora i mitja fem un recorregut per 6-8 solucions de la fira per tal que empreses de demanda, sobretot, que esteu pensant en incorporar tecnologia, pugueu veure uns quants proveïdors que estan implantant solucions en empreses com la vostra. També teniu accés a la part del congrés, hi ha ponències molt interessants a la IoT Solutions World Congress aquest any, per tant us animem molt a participar en els Tech Tours, en les activitats que tindran lloc i a conèixer els proveïdors que exposaran les seves solucions a la fira. I ja com us comentava, les 2 línies de finançament que us volia explicar, per una banda la ja molt coneguda Cupons Proacció 4.0, és l'eina principal del Proacció 4.0 a nivell de finançament, amb la que hem recolzat aquests 1.000 projectes. Doncs tornarem a publicar cupons aquest 2022, esperem que sigui cap al 13 de juny, amb 2 modalitats, cupons de diagnosi i cupons d'implantació. En el diagnosi el que estem finançant és fins a 8.000 euros per contractar un proveïdor acreditat per Acció per dur a terme un full de ruta i un pla de transformació digital. Pels proveïdors que estigueu aquí, el procés d'acreditació és obert, està sempre obert al web d'Acció i totes aquelles persones que compleixin uns requeriments d'experiència mínima i projectes executats amb tercers amb un nivell de qualitat doncs poden ser acreditats en Indústria 4.0 i executar aquests projectes en el marc de les línies de finançament d'Acció. I la segona modalitat és implantació i aquí financem fins a 20.000 euros, també la contractació d'un assessor extern per implantar les solucions 4.0 identificades. Us he deixat un enllaç al catàleg de casos d'ús perquè veieu exemples d'empreses que ja han fet aquesta transició i que ja estan implantant aquestes tecnologies, així com els resultats que estan assolint. I l'última línia que us volia comentar avui, aquesta sí que és nova i que encaixa especialment amb el que hem comentat avui, és la convocatòria Activa Startups. La convocatòria Startups surt com a primera vegada amb finançament dels fons de recuperació. Està gestionada per la Fundació Escuela Organización Industrial en col·laboració amb Acció. I aquí el que es finançarà és una línia d'ajuts destinada a pimes que vulguin col·laborar amb startups pel que és la resolució de reptes d'innovació, incorporant tecnologia avançada que permeti digitalitzar l'empresa, però sobretot amb un impacte medioambiental.
L'enfocament és un enfocament a repte, és a dir, la PIME ha de publicar en un portal específic que tenim a Acció quin és el seu repte, doncs millorar la sostenibilitat, millorar el consum energètic en un punt específic del procés, aquell repte que tingui i que vulgui solucionar, i a través d'un procés que nosaltres els ajudarem, connecten amb una startup que pot oferir solucions innovadores per donar resposta a aquest repte. Es llença la primera convocatòria aquest mes de juny amb 3,5 milions d'euros i això són ajudes econòmiques de fins a 40.000 euros per fer una prova pilot o implementar aquestes solucions en cooperació amb startups. Pensem que podrem finançar fins a uns 85 projectes de pimes catalanes amb aquesta primera convocatòria. D'acord? Us animem molt a que us la mireu perquè dona resposta concretament al que hem comentat avui específicament. Us adjunto l'enllaç perquè trobeu més informació i en qualsevol cas, qualsevol dubte, estem també a la vostra disposició. D'acord? Aquí teniu la bústia genèrica del nostre equip. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Sandra, i gràcies per impulsar aquests programes tan àgils, que tantes vegades diem que l'administració, que no és sensible, que no és àgil, doncs en aquest cas tenim un exemple molt clar, o un exemple molt més clar de l'agilitat d'Acció per ajudar a les nostres empreses catalanes. Ara és el temps dels participants, de totes les preguntes que vulgueu dirigir als ponents, al Gabriel, a la taula que ens ha presentat els casos pràctics o a la mateixa Sandra Pérez d'Acció. És un bon moment perquè vulgueu parlar, preguntar, si teniu alguns dubtes. També tenim els companys de premsa, que si els companys de premsa volen fer preguntes, també. Isaac Domínguez, de La Màgica, tens la paraula. Endavant. Hola, bona tarda. Jo no vinc del món industrial, pròpiament entès. Em dedico a la indústria cultural, també és indústria, i té incorporada l'economia circular, la portem a l'ADN, per tant, ja fa anys que treballem en l'economia circular, que a la indústria cultural li costa potser més és encabir tota aquesta allau de noves tecnologies. La meva pregunta aniria per la Sandra. Ja que tenim una nova empresa, considerem que startup perquè estem investigant en tecnologia, estarem al IOT, estarem a la Fira d'Innovació de 10 al 12 o al 13. Gràcies per la invitació, això ens ho heu facilitat vosaltres. I què anava a dir? Tot i estar investigant, ens trobem amb un atzucac, perquè no estem investigant amb aplicatius que ens donin dades sobre la repercussió que tenim com a implementació, com a projecte. Hem d'implementar recursos per analitzar tot això, això està clar, però estem desenvolupant dues tecnologies concretes pel món cultural. Però tot i així no ens considero com a startup. Llavors és com es viatge una mica estrany, perquè som pimes, som startup, perquè estem investigant en tecnologia, però no sabem com encaixar-nos. Què ens aconsellaries? Això us ho parlem, si vols, en concret, Isaac. Depèn de la convocatòria. Per exemple, en aquesta convocatòria es marca molt clarament què es considera una startup, que són empreses de fins a 5 anys de vida i, en cas d'empreses de startups industrials, fins a 7. Estic d'acord que això és una restricció per a empreses que us vau donar d'alta fa més temps, però que teniu un període de maduració del producte més tard, que requereix més temps, perquè té una part d'I+D més important. Aquí les convocatòries concretes no hi podem nosaltres aportar una solució perquè la definició de startup ens la marca molts cops la normativa i no tenim marge de maniobra en aquest sentit. Però si vols comentem el teu cas concret i si us podem ajudar per alguna altra banda, ja hi podeu comptar. Moltes gràcies per la teva resposta. Sí, us enviarem un mail. Ja estem en contacte. Gràcies. Merci, Sandra. Perfecte. Jo crec que m'afegeixo. Sandra, crec que el Pacte Nacional contempla ajuts especials per a la indústria cultural. Tenim una pregunta que ens diu, ens pregunten, Sandra, si es poden tornar a demanar els cupons 2022 per la mateixa empresa si ja n'han rebut pel 21 sent un nou projecte.
Estava mirant aquí. Entenc que el 2021 vau tenir una diagnosi, podeu demanar un cupó d'implantació sense cap tipus de problema. Una segona diagnosi per la mateixa empresa, això hem d'esperar que surtin publicades les bases, perquè això no sabem si serà possible en aquesta convocatòria. Fins que no surtin les bases, si la pregunta és aquesta, una segona diagnosi per la mateixa empresa, encara no sé si serà possible en aquesta convocatòria. És possible que no. Si va ser una diagnosi i ara demana una implantació, totalment alineat amb el que s'espera i segur que sí que serà possible. Molt bé. Senyor Enric Crusafont, té la paraula. No el sentim, senyor Crusafont. Està silenciat. Perdó. Segueix ara. Molt bé. No, que els voldria traslladar una impressió que en el món empresarial se'n parla molt, a veure si realment aquesta problemàtica existeix i a nivell d'administració, ja que hi ha el representant d'Acció 10, què es fa. I és el tema d'empreses que ja han emprès aquest camí i que tenen ja un nivell de robotització impressionant, és la manca de personal especialitzat de manteniment i d'ensenyament professional. Que no hi ha professionals i els que surten a les escoles d'ensenyament, els nivells no són els adequats. Això realment ho comparteixen i algú ens pot explicar què es fa per evitar o per solucionar-ho, o és una impressió que està en l'ambient empresarial i no és tan real com sembla. Doncs gràcies, senyor Crusafont, perquè estic totalment d'acord i ens hi trobem moltíssim. De fet, amb moltes empreses amb les que parlem tenen un problema molt gran per arribar i per accedir a personal tècnic qualificat. I quan més especialització tècnica es requereix, més problemes hi ha per accedir a personal en aquest àmbit. És una necessitat que tenim totalment identificada des del departament. De fet, a Acció s'ha creat un equip específic que es va crear nou l'any passat i que està destinat a desenvolupar aquesta part de com es pot impulsar la part de talent vinculat a la indústria, talent especialitzat. Estem d'acord que és una problemàtica real, que la tenen moltes empreses i també nosaltres estem desenvolupant programes per com podem donar suport en aquest àmbit. Molt bé, doncs gràcies. Gràcies, Sandra. Hi ha alguna mà més demanada? Jo no en veig cap. No sé si, Helena, hi ha persones de premsa ens han seguit, això vol dir que ens publicaran la notícia, però no sé si algun dels companys de premsa té alguna pregunta. A mi no em consta cap pregunta. Si no hi ha més intervencions, passaria la paraula al president de la Fundació per fer la cloenda. Jo abans voldria agrair la seva assistència, la participació de tots els ponents, com s'han ajustat el temps, gràcies a tots. Ens han acompanyat avui pràcticament 100 persones en aquesta sessió. Alguns han entrat més tard o més aviat, alguns han pogut sortir, però hem comptabilitzat aquí 100 persones connectades en aquesta sessió. Els hem de dir que, com totes les sessions de la Fundació per la Indústria, queden penjades els vídeos i les sessions a la nostra web i també els hem de dir que són moltíssimes les persones que llavors miren aquesta sessió. Ho dic als ponents també perquè sàpiguen que a partir d'aquí un parell de dies aquesta sessió se seguirà veient moltíssimes vegades a la nostra web. Per tant, gràcies a tots vostès, els que s'han assistit, gràcies als ponents, als assistents, i sense més passo la paraula al senyor Esteve Gené perquè ens faci la cloenda. Gràcies. Bona tarda. Gràcies, Núria, per donar-me la paraula. Bé, jo només puc, com és obvi, que donar les gràcies a tots els assistents, els ponents. Ha estat una sessió, com sempre, molt, molt, molt interessant, en la qual cada vegada més i cada vegada veiem més clar que aquesta necessitat d'aquesta economia circular, aquesta necessitat d'interaccionar les coses cada dia no és que sigui més important, sinó que és més necessària. Ja no és una cosa que estigui de moda o que pugui ser bonica o important, sinó que en aquests moments és totalment interessant. I avui ha estat més que mai interessant el fet de poder-ho veure amb casos molt, molt pràctics d'empreses que ja hi estan treballant, que ja hi estan ajudant, que ja hi estan posant, i també que des d'Acció, en aquest cas des del govern, que hi hagi també ja aquesta clara vocació
per intentar facilitar al màxim la implantació, perquè per a les empreses no ens és fàcil de fer canvis moltes vegades i si estem acompanyats, la veritat és que la situació és molt, molt diferent. Per tant, doncs, donar-vos les gràcies a tots i encoratjar-vos i encoratjar-nos a tots plegats a seguir amb aquesta idea i aquesta necessitat que tenim d'aquesta economia circular i sostenibilitat que la necessitem com l'aire que respirem. Moltes gràcies a tots, doncs. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gracias a todos.